Els dos. Jo interpreto un Màrius que una de les coses que li passa és que ha d'aprendre a viure amb una frustració, amb una gran frustració que li provoca una ràbia molt forta, interna, i com gestionar aquesta ràbia volent portar una certa correcció social. És un dels conflictes que té el meu Màrius. Això sí que és una malvestat que ningú no hauria de tolerar. O sigui, una puta merda. Una putada que m'encén i que em revolta. Una putada enorme que em fa bullir la sang mentre una ràbia espessa em puja per la gola. I em prometo que el Llullo correrà, que el veurem córrer, que el farem córrer pel món d'una manera o d'una altra. Corre, Llullo, corre! I em prometo que el Llullo correrà, que el veurem córrer. Corre, Llullo.